La Magic Line és una mobilització solidària que organitza Sant Joan de Déu a favor de les persones més vulnerables. Participar-hi és molt senzill. Entreu a la web, formeu un equip d'entre 4 i 20 persones, escolliu la ruta que voleu fer, fixeu-vos un repte econòmic solidari i feu activitats per assolir-lo. El dia de la Magic Line caminarem plegats i farem arribar ben lluny la solidaritat que ens uneix.